que em corregeixi, però és el que nosaltres hem percebut, no?
L'usuari és cada cop amb una sensació creixent de desatenció, no? Amb unes llistes d'espera que són claríssimes, no? Vull dir que ja no només tenim unes llistes desbordades en l'àmbit de les intervencions quirúrgiques o les proves diagnòstiques o l'accés a l'especialista. No sé quantes d'aquí esteu pendents d'una visita a un especialista, però si esteu pendents de que us visiti la ginecòloga, el dermatòleg, sabeu que estem parlant de mesos. Val? Però ja no només estem parlant d'això, sinó fins i tot per accedir al teu metge, metgessa de capçalera, cada vegada, no? Estem parlant de més dies, no? Quan en realitat el teu referent de primària t'hauria d'atendre amb un màxim d'unes 48 hores. No? Això pel que fa a l'àmbit sanitari, després tindríem els serveis auxiliars cada cop més precaritats, com en el cas del transport sanitari, però també del 061. Val? I en l'àmbit educatiu doncs veiem uns professionals que venen d'haver acabat el curs d'unes vagues amb uns compromisos que s'anaven a corregir de passades situacions i que no s'han acabat de corregir, no? Amb unes ràtios també desbordades i amb cada cop més dificultats per poder fer la seva feina amb condicions. A més, en un moment en què la societat cada cop exigeix més a l'escola. No? Jo de formació soc ambientòloga, però soc professora de secundària, per tant, sé de què parlo, no? I en un context en què les retallades, per molt que diguin el contrari, no s'han de fer, ni en l'àmbit sanitari ni en l'àmbit educatiu. Això hem de veure-ho com una privatització o un intent de privatització en el govern, i aquest és el marc general que jo vull situar. Per què? Perquè si als anys 90 les privatitzacions es feien a l'USO, no? Perquè d'alguna manera agafaven grans blocs, no? de serveis públics i es venien al millor costó, ara el que s'està fent, des de que a l'inici del 2000 es va introduir el concepte, no? de la nova gestió pública, que és gestionar els serveis públics des d'una lògica mercantilista, val? Com si, no sé, com si s'hagués d'extreure algun tipus de benefici d'un servei públic, quan en realitat la vocació d'un servei públic és el benestar de la població, l'àmbit del que sigui, no? Doncs amb aquesta cultura d'intentar reduir costos al màxim possible, el que tenim és que el desmantellament dels serveis públics, d'una banda, és una de les cares de la moneda, en aquella altra cara hi hauria l'intent o la vocació de facilitar la privatització d'aquests serveis públics. I per què estic dient això? Perquè en l'àmbit educatiu i sanitari veu molt clarament. Cada vegada més persones estan contractant serveis amb mútues. Fins i tot quan ideològicament sempre han estat a favor de la pública i en contra de la privada. Però quan es troben en una situació en la que tenen un problema, el que sigui, de tipus doncs això, de dermatologia, que és superdifícil, que et vegi un dermatòleg, no? O ginecologia, per exemple, dones que volen quedar-se embarassades, per exemple, no només fan contracte amb el servei de in vitro, perquè tindrem un debat respecte a què és el que cobreix la seguretat social del tema de la reproducció assistida. O fins i tot en pediatria, no? Vull dir, quan tu tens el nadó i vols que tens la sensació que tens dificultats de decidir del pediatre, el que fas és acabar contractant el servei d'una mútua privada per solventar aquesta dificultat d'accessibilitat al sistema públic, tant per la vessant de la primària, val? Perquè estem veient com dins de l'atenció primària cada vegada més municipis estan traient serveis, pediatria és un dels casos més pagants, no? Estan traient pediatres dels CAPs i els que estan fent concentrar en alguns municipis, amb els greuges que això comporta per la població, no té cotxe per poder-se desplaçar, per exemple, no? I per tant, doncs, ho estan aconseguint, que cada vegada més persones contracten aquest servei. I en l'àmbit educatiu està passant una cosa similar, perquè cada vegada les famílies estan portant la canalla a l'escola concertada com a resposta a processos de identificació que estem veient en molts municipis, no? Com a conseqüència de la segregació escolar doncs que cada cop està veient-se més aguditzada contra tota lògica, perquè hi ha molts estudis que parlen de com revertir la segregació escolar. Cada vegada més municipis estan fent la zonificació única, cosa que facilita encara més aquesta segregació escolar, va, i trec amb la idea de l'escola de barri, i per tant, el mateix, famílies que ideològicament estan en contra de l'escola privada, però que acaben portant la canalla a l'escola concertada perquè no volen que el seu nen sigui l'únic blanc de la classe. Estic parlant d'una manera molt crua, perquè la situació és molt crua, realment.
Llavors, què passa? És que els governants no saben com fer-ho per cuidar aquests serveis públics? És que hi ha una vocació al darrere de poder facilitar aquesta privatització. Havia dit que acabaria abans, perquè... Jo no ho creia, però... Això és el que està succeint, és el que nosaltres estem denunciant des de fa anys, una vocació privatitzadora encoberta i subtil, que és l'única explicació possible a tanta negligència, a tanta ineptitud i a tanta política nefasta en relació als serveis públics. Pel que fa a les condicions laborals d'aquestes professionals, cada vegada més precaritzades, com pel que fa al servei que s'està oferint a les famílies. Val? Però després podríem parlar d'altres exemples. No? Què està passant amb les residències de gent gran? I és el tercer exemple que jo volia posar avui, quan parlem de serveis públics. Podríem parlar de més serveis públics, eh? Però em sembla especialment important perquè la lluita de la pandèmia, en la qual s'ha posat a manifest situacions terribles en l'àmbit de les residències de gent gran, i fiquen les competències per la Generalitat de Catalunya, sabeu què fa? Crea una comissió d'estudi, que és el que fan els governants quan no volen fer alguna cosa. O crea una taula de... la taula de la qualitat de l'aire, la taula de Riu Siurana, la taula de Vial, per posar un exemple. O crear una comissió d'estudi. Què han d'estudiar? Què necessiten estudiar? És que no ha estat prou clar què ha succeït amb les residències de gent gran? Que han estalviat tot el que han pogut aquestes grans empreses, multiserveis, molts cops, que ja tenen residències de gent com podrien tenir, potser les executaries, val? Perquè no estan gestionant aquests serveis públics per vocació turista, perquè volen prestar un servei a la població. No, estan gestionant aquests serveis perquè volen quedar tancades, perquè volen quedar benefici, perquè és un negoci segur. Tu tens l'administració pública, com en Tarinarès, i tu intentes obtenir no, el màxim rendiment possible. Les companyies de transport sanitari poden explicar abastament quina és la seva situació, no? I la diferenciació entre les treballadores que estan directament contractades, no? Per SEM, no? Per l'empresa pública, totalment, i les contractes, no? Llavors, després, doncs això, no? Tenim aquestes residències de gent gran amb unes treballadores cada cop doncs això, més precaritzades, oferir un servei que des del meu punt de vista doncs, no hauríem d'acceptar per la nostra gent gran i tothom mira cap a una altra banda perquè al final estem parlant no, del sector no productiu de la població. No? La qual cosa, doncs, a part que no s'han depurat responsabilitats de la futura que passa per la pobresa de gent gran, a part d'això no està permetit cap canvi quan sabem que la recepta que s'ha d'aplicar són serveis públics 100% públics, perquè aquí hi ha la taula, perquè hi ha un provisionament públic. No? Ens diuen que no, quan parlem de serveis 100% públics parlem de provisionament, evidentment, però també de titularitat i de gestió, perquè és l'única manera de garantir que els diners van on han d'anar a parar, que no farien servei de qualitat i que les treballadores tenen les condicions dignes que han de tenir per poder prestar aquest servei amb la major dignitat possible. I jo ho deixo. Vale, doncs seguim. Sí, doncs primer, donar-vos les gràcies. I per donar veu amb el que està dient el que diu la Laia, jo més d'acord amb mi, no sé com que està, no? Ho enfocaré cap on el plato jo, soc profe de l'Institut de Vilassaula, alguns ens coneixen, i aleshores una mica el que em demanava i el que havia previst fer era doncs, donar-vos l'opinió sobre els motius o les causes de per què ens queixem. No? Una mica aquesta idea. Abans, però, una prèvia, que crec que és important i tu l'has dit, això ho hem dit molts cops també en el centre, i potser no ho hem sabut transmetre suficientment a l'entorn, a la societat en general. Jo crec que els primers perjudicats de tota la problemàtica que tenim actualment en ensenyament, els primers i màxims perjudicats són la gran. Vale? Sigui la primària, sigui la secundària, suposo que també la universitària, que ho conec, però sobretot la gran, i a vegades, potser potser per transmetre-ho per part nostra. No? Xavals i les xavales són els que es veuen sobretot perjudicats per aquest tema. La qual cosa també ens fa pensar una mica en el que deies tu. Que evidentment que fem o tirem endavant una reivindicació laboral i de millora de les nostres condicions de treball, però és una reclamació no només laboral com moltes altres vagues o mobilitzacions, sinó que és més sistèmica, perquè hi afecta a tot el que és l'entrenament de les generacions que vivim. Llavors, dic això, i vigilant el temps, que no hem girat. No, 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 no
programes, el primer dels dos programes, jo crec que falten recursos, falta inversió, és obvi, en ensenyament. Si han de gastar més diners, hi han de posar més diners, i ja tornem a treure el que ja hem reclamat des de fa moltíssim temps, que és el tema de l'adequació a aquesta demanda del percentatge de l'UTC, que és el que hauríem de fer el PIB, que és el que hauríem de destinar. Les recomanacions legals, hi ha la pròpia llei educativa, marca el famós 6% del PIB, com ja sabeu, i si no, doncs, ja que es tractava d'evidenciar els problemes que hi ha d'ensenyament, Espanya, l'estat espanyol, està a la cua d'Europa en percentatge destinat a ensenyament, i el nostre país, Catalunya, amb aquest govern suposadament d'esquerres, doncs també es manté amb un percentatge de PIB inferior. Vull estar mirant una miqueta, parlàvem, si és el 6%, les últimes dades que he trobat per la xarxa, que són del 20, de l'any 20, Espanya estava en un 4,5, vale? I Catalunya, en les mobilitzacions de l'any passat, es deia un 3,8, segons les seves pròpies dades de l'IDESCAT, que no sé, això potser val que ho sabeu millor, he vist que han posat 4,2, les darreres que ha publicat a l'IDESCAT, però és igual, 4,2, 4,8, són més per sobre, aquest 6% de l'any. Què vol dir desinversió? Què vol dir que ens falten diners en els centres? Què vol dir que falten diners en l'ensenyament d'aquest país? Doncs moltíssimes coses que reverteixen en el dia a dia dels centres. En primer lloc, més calent vol dir més personal, i més personal en tots els àmbits, personal docent, personal a les CIEs, personal de suport, monitoratges, no sé, personal PAS, consergeria, administració, podem treballar d'una altra manera molta més gent en els centres, que ara estan seriat, no?, part de tota aquesta atenció que hem anat acumulant durant tant de temps. Vol dir baixar la ràtio de les aules, més diners, més personal, una ràtio més digeribles per tots, i no vejo, perquè a vegades s'entén malament, no? I aquí hi ha companys que diuen que la docència. Baixar la ràtio vol dir que hi haurà més nanos, menys nanos a classe, però que el primer beneficiat és el nano. Perquè en el fons, aquella aula, i us ho dic amb tota la sinceritat, jo puc entrar una hora, però que aquestes 6 hores era dintre, o sigui, compartint espais d'aprenentatge amb els companys o ells. Per tant, allò de vol baixar la ràtio és perquè ara tindrà menys nanos dintre l'aula. Home, evidentment, com a professional, de fer la classe, però el primer beneficiat, els xavals i les xavals, o els noies i els nois, queden dintre. Les ràtios, tot i amb això, estan marcades en 28 nanos. Actualment, en el nostre centre aquí a la Selva, tenim un segon de batxillerat amb 35 xiquets. Més diners vol dir més material en tot el que us podeu imaginar. Passarà el temps i quatre coses que m'he apuntat. Des de dotacions per material fungible, les coses que podem fer. Laboratoris millors. Fa uns anys es parlava amb el referent de Finlàndia i aquest tipus de països. Ostres, instituts finesos o instituts de Centre Europa, les aules de música, els equipaments esportius, públics, no? Anys d'un del que tenim aquí. Per tant, no sé, només per posar exemples. També més diners pot voler dir més innovació en els centres, en moltes coses, més projectes, més relació amb l'entorn, no sé, tota una sèrie de coses que no es fan perquè jo crec que hi ha diners. Més diners en els centres vol dir adequar els edificis a moltes coses. Hi ha edificis amb certes precarietats serioses i això, jo us dic, potser no surt tant quan fem les mobilitzacions de la setmana passada, però ja és. Hi ha infraestructures o edificis públics on hi ha problemes, per exemple, de calefacció, on hi ha problemes de vent, no? Que baten portes, que baten finestres, per tant, tot això es podria arreglar si hi hagués més diners. Tot i amb això, i sense menys tenir aquest primer problema, que jo crec que és la inversió, hi ha un segon problema, que a mi em sembla que és la mala gestió. Allò que hem dit a vegades, ho he dit a una vegada. Mira, si hi ha poc calent, però el gestionant bé, ja faríem, no? Tot i això podríem seguir demanant, però la mala gestió, que jo crec que és molt més alarmant, i amb els anys, amb els anys d'ensenyament, no sé. La mala gestió tot és atribuïble a dues coses, o la incompetència, o la mala llet. És a dir, el preveure que anem cap a una privatització, que s'ho comentava, és a dir, expressament jo toca a terme una mala gestió de tot el que som els serveis públics que tenim. Què vol dir mala gestió? Els que sou aquí ho sabeu igual que jo. Plantilles, substitucions, decrets de plantilles, és a dir, ens trobem en situacions expectàntiques, companys que arriben als instituts per tant de fer una substitució i quan arribes als instituts, cada 10 minuts, t'arriba un altre company per fer la mateixa substitució. No només juguen amb la mala gestió, sinó juguen també amb la feina de la gent. Et diuen, vés al tal centre que tens feina, arribes, i en casa una altra vegada, ets ja no provem. No és que no, per exemple. Temes relacionats, aquest primer bloc més de tema laboral, temes relacionats
precarietats d'interins, com us deia, temes relacionats, per exemple, amb càrregues horàries, jo crec que excessives, les reduccions horàries pels majors de 55 anys, no sé si són coses, igual que són del gran, que diguem-ne que conegueu, però bueno, certs drets i certa situació absolutament laboral, jo crec que per aquest tema d'una mala gestió se n'han de caminar molts anys, que és cert que vam començar amb temes de pandèmia, però no vam posar tota una retallada que anava a la presència i... La mala gestió jo crec que no només afecta a l'ambient laboral nostre, del professorat de primària i de secundària, d'infantil, sinó després també una mala gestió, crec, també a nivell didàctic, que això ho heu sentit. Es dissenya i es fa i agafant, ara estem amb els nous currículums, uns currículums que s'han fet a la mani i hem dissenyat quatre patums que no sabem d'on surten i que jo no conec ningú dels companys d'aquests que tenim aquí, absolutament contents d'implantar el currículum. Hi pot haver gent, i que em sembla genial, que potser sí, que poden fer un cert interès. Jo crec que l'interès potser sí que els sentim tots per veure com funciona. En els últims, ara ho dic d'una vegada, en els últims 20 anys, jo crec que ens hem canviat la llei tantes vegades i ens han canviat els currículums tantes vegades que ja no sabem ben bé el que fem. Per tant, tornem-hi, o incompetència o mal llet. Pel tema didàctic també, calendari d'aplicació de les coses, ja ho sabeu, canviarà la selectivitat. Quan vam començar a fer un primer de batxillerat enguany amb un marc o un currículum ja dissenyat a correcuita en tots els centres a l'estiu per afrontar aquest canvi de la selectivitat, es despenja de l'octubre i diem no, ara això ho canviarem. O sigui, hi ha companys que estan fent classe actualment, a primer de batxillerat, fent unes coses que no són el que les fan, perquè no té cap sentit, que estava preparat per la nova selectivitat, que segurament no es farà d'aquesta manera. Tema de, per tant, aplicació de calendari, no el que vulgueu, ja ho sabeu, tal termini, tal altre termini, ara t'ho canvien, ara t'ho giren, a nivell nostre i a nivell també de famílies. Tema de formació. Evidentment, hi ha uns plans de formació fantàstics, per tornar amb els que treballem en ensenyament, un percentatge altíssim de la formació que tenim, massa solta, no ho veiem, o és una formació que no ens és aplicable, que no és tangible amb la nostra realitat, a vegades sí, eh? No tota, a vegades sí. Però jo crec que ja també m'encansa, em sembla que puc. Jo recordo fa uns anys, una formació pràctica reflexiva, la Maria Augusta, que explicàvem, fotíem tots dos un comissari polític, llavors a tots els instituts a predicar. Molt bé, anàvem a predicar tots els instituts, de sobte la pràctica reflexiva de l'acció tutorial desapareix. Una altra història, un altre muntatge, el del 2012. Les competències bàsiques, no poden semblar bé, que n'hi entrarem, que tenen coses molt bones, però coses no tant. Ara ja parlem que passem de la xarxa de competències bàsiques a la xarxa d'innovació educativa. Ara hem de parlar de vectors. Ara ja estic vectors i d'aquí dos anys hi haurà una altra història. A mi també podríem parlar, i ja us dic, no em posiciono perquè crec que tenen coses bones. I els que ho deixeu, pensaments, defenso el sistema d'ensenyament de voler tornar, ni molt menys. Però anem improvisant amb la més pura i absoluta, jo crec, incompetència. I per aquesta mala gestió, també us ho dic com una evidència personal, que és una cosa que no es veu, però que existeix, hi ha una mala gestió econòmica en els centres. I aquesta l'he viscuda jo. Econòmica què vol dir? Econòmica vol dir que cada centre té una dotació, això suposo que alguns ho sabeu. És a dir, cada mes, serveis territorials et transmeten una quantitat de diners concreta. Jo m'he trobat, ja fa uns anys, en situacions en què serveis territorials, pagats i el carrer, no transmet aquests diners, no transfereix aquests diners al centre. Amb la qual cosa, pujades de calefacció, pujades de llum, pujades d'electre, factures que s'han de pagar cada mes, serveis territorials no transfereixen els diners, parles amb altres secretaris d'altres centres, tampoc, i arribar a l'extrem, que l'altre dia parlava amb un company que potser fins i tot avui és il·legal, d'haver de pagar factures d'electro o de llum amb les bestretes del viatge de final de curs de les famílies. I serveis territorials amb les mans. És a dir, tu faràs. Quan són ells, els hem d'enviar els diners. També us diria els números, eh? Pagant l'electro, pagant neteja, pagant aigua i pagant gas, s'ha acabat la dotació que et dona ensenyament. Si se't trenca un vidre, sí? I això és això. Ja no us parlo perquè seria avorrir-vos amb el tema de quan fèiem els pressupostos, les liquidacions, exercicis de màgia que et feien fer molts romanents perquè et posa'ls aquí, perquè així com pot i trenquem, si tenim ganes de gratar, gratem i veureu com... Hi ha coses espectaculars. Aquests dos motius, jo penso, no? Tota aquesta primera problemàtica relacionada amb la falta de recursos i la segona problemàtica relacionada amb la mala gestió, sigui pel motiu que sigui, evidentment, com diu la Laia,
ràbia, provoquen un descens qualitatiu brutal, que aleshores un s'ho pensa, doncs aquest descens qualitatiu és perquè sí o és perquè es persegueix això que es mantenirà, piponar, o sigui, què vol dir l'ensenyament? No sé si amb 5, amb 10, amb 15 o amb 25 anys, però diria que anem per aquí. I potser abans d'acabar, dos cosetes que a mi em preocupen també. Jo veig que a nivell social no estem on sembla, no veig com a tu, però veig que la canalla que està pujant falta moltes coses i no sé per on han d'anar els esforços. Em sembla augurar o sentir cada vegada més actituds xenòfobes, homòfobes, sexistes, feixistes, vale? Els centres, i això ho hauríem de posar també en primer pla, perquè és, hi és. Per tant, potser tot aquest gran mundo feliç, doncs no ho veig. I després, finalment, exemples molt concrets de privatització, el que dèiem, no? Empreses del monitoratge, menjadors, càterings... Per què les fotocopiadores han de ser de la Tònica, sempre? Per què els comptes del Departament d'Ensenyament estan només a la Caixa? No? Per què quan van fer-ho de l'operador de fa anys havien de ser Toshiba? D'acord? Hi ha concursos públics per al PACS, d'acord? Però tot queda una miqueta així, no? Perquè n'hi ha gent que fot collades, segur. I em sembla que res n'hi ha així molt. Molt bé, eh? Molt bé. Diria que anàvem a vosaltres ara? Sí. Primer, també agrair als organitzadors d'aquest acte que ens doneu la visibilitat que necessitem en el sector del transport sanitari que deia la companya Maria. Nosaltres hauríem de canviar el paradigma i dir-li servei al món. Se'n diu transport sanitari i són una nomenclatura molt laborista. Realment som un servei, i un servei públic. El que passa és que tots els convenis col·lectius que ens regeixen amb altres, les lleis que estem sotmesos també com el sistema educatiu, ens anomenen transport sanitari. Per què? Perquè entenem que ens deixen fora del sistema sanitari. Entre altres coses perquè els nostres convenis estan en els epígrafs de transport, no en els epígrafs de salut. Fa 23 anys, fent una miqueta d'història, aquesta Generalitat que tenim va decidir externalitzar el 99% del servei d'ambulància del territori. Va dividir un territori en 13 lots que va repartir a diverses empreses privades. I aquestes empreses privades, sisplau, no en servei públic, òbviament, no en servei d'ambulàncies. Però són empreses privades que viuen del pressupost de la Generalitat de Catalunya. És a dir, nosaltres ja ens agradaria, com el sistema educatiu o algun sistema, alguns hospitals, tenir aquest percentatge del públic. És a dir, estan desmantellant la sanitat, estan desmantellant l'ensenyament, l'educació. El servei d'ambulància ja s'ha desmantellat directament. Des de fa 23 anys es fan concursos cada 6 anys i es reparteix el pastís a les empreses privades. Només hi ha una empresa pública que és sense, que té un 0,1% del personal de tots els professionals del servei d'ambulància. Són aproximadament 5.000 professionals i l'empresa pública sense ha de tenir uns 150 treballadors. La resta estem privatitzats absolutament. Per tant, aquest és el drama del servei d'ambulàncies. La població només percep l'ambulància, aquesta de color groc, que va venir a l'urgència de Jaume Avall, aquesta, més o menys, està fiscalitzada per l'administració, en aquest cas per l'empresa pública sense. Però, esclar, aquestes ambulàncies, depèn del territori, pertanyen a una empresa o pertanyen a una. Porten la mateixa regulació perquè la Generalitat va decidir que el sistema d'emergència fos universal a tot el país. El problema de tot això és que al marge del servei d'urgent, que hi ha el servei d'ambulàncies no urgent. I això s'explica molt senzillament. I hi ha persones que cada dia han de fer la seva diàlisi, hi ha persones que fan quimioteràpies, que fan radioteràpies, que tenen serveis de rehabilitació, i tot això es fa també amb ambulàncies. Ambulàncies del Servei Català de la Salut, però que està privatitzat. Aquestes ambulàncies, a cada lot del territori de Catalunya, estan logotipades de cada empresa. Aquí no hi ha una infermitat a l'hora de visualitzar de cara a la població un servei públic de transport sanitari. Per tant, aquí les empreses juguen a tot això. És a dir, quan es veu una ambulància de l'empresa que sigui, diguem-hi Egara, diguem-hi Pals, diguem-hi ambulància,
estan davant d'una mútua fent un servei, la població no pot saber si està fent un servei privat o està fent un servei públic. O si aquell vehicle està assignat al servei privat o està assignat al servei públic. La realitat quina és? La realitat és que aquell vehicle està davant d'una mútua fent un servei de mútua en un vehicle que està dotat del pressupost de la Generalitat de Catalunya. El personal que està treballant en aquest vehicle està pagat amb diner de la Generalitat de Catalunya. I les empreses estan fent serveis privats a les seves mútues. Ens sembla escandalós. Per això segueix passant i segueix passant. L'administració ho sap, en té notícia, però no fan res. No fan res. No hi ha manera de poder discernir aquesta situació. I concurs rere concurs es repeteix. Nosaltres entenem que això és malversació de fons. Podríem dir de moltes maneres, però si una, de fet aquest concurs, l'últim concurs que es va adoptar són 200 milions d'euros. No sé si hi ha algú aquí que ho doni al cap d'una setmana, però és que són molts diners. Perquè vagin a parar a aquestes empreses només pel seu propi benefici, perquè si es inverteixin en els vehicles i en el servei públic, podríem dir que el servei està més ben donat, més mal donat, estalvien diners en la massa salarial dels treballadors, o els vehicles estan més ben mantinguts o menys. Podríem dir que això, però és que el que estem parlant és que fan anar aquest diner al desvio directament al servei privat. Imagineu una escola que fes això, que part del seu centre estigués dedicat a un centre privat d'educació del que sigui, fos religiosa o no fos religiosa, de l'àmbit que fos, que estigués dissociat del públic, però que es fes a les mateixes instal·lacions que es dona al servei públic en una escola de qualsevol lloc de Catalunya. Ens semblaria una escola. I això és el que està passant al servei de Molars. Em sembla que se m'ha passat a mi. Ja no hi ha algú, eh? No, bàsicament ja té aquesta intro i té... Bé, jo sigui una miqueta el que deia el company, hi ha un concurs, públic que està valorat en 1.000 milions d'euros amb 10 anys a repartir entre totes les empreses. Llavors, això són molts diners. Sabem que amb aquests diners, evidentment, es pot crear un sistema públic de servei d'ambulàncies que segurament donarà més profit a això, no? Llavors, venim una miqueta del que deia el company, clar, nosaltres som la primera entrada al servei sanitari. Quan vosaltres teniu algun problema, us trobeu malament, necessiteu el servei d'ambulàncies, podeu anar al CAP o anar a l'hospital, el primer que us va buscar és el servei d'ambulàncies. Nosaltres creiem que la organització ha donat doncs, que aquest servei d'ambulàncies doncs, cada vegada vagi pitjor, sobretot les ambulàncies aquestes blanques que comencen amb unes llistes d'espera de 8 hores quan les persones surten de rehabilitació o donen altes mèdiques, i creiem que això és que és inviable. Si hi ha tants diners damunt de la taula, evidentment, no pot ser que una persona quan surt de viatge hagi d'estar 3 o 4 hores a cada dia a buscar. Llevat d'això, doncs, quan s'ha creat una plataforma que és Tècnics en Lluita i Salvem les Ambulàncies, on intentem recollir tots els 5.000 tècnics per poder donar crida doncs, a aquest programa que tenim a nivell de gestió i del servei públic. Bueno, no sé com acabarà. S'han fet algunes esmenes als polítics doncs, donant una miqueta a entendre la problemàtica que tenim intentant, a través de la CUP en aquest cas, amb una proposició de llei del Parlament de Catalunya, que es pugui internalitzar el servei d'ambulàncies. Ja no és qüestió que el servei d'ambulàncies acabi sent privat, és que es recuperi el servei per part del servei públic de Catalunya. I això, en aquest sentit, hi ha aquesta llei d'internalització i inclusió del Parlament, ara està en la fase de ponències, i els pressupostos, evidentment, no han fet comissió per aquesta qüestió, evidentment aquesta llei no entra ni tan sols de debat. Nosaltres esperem que els partits polítics estiguin a l'alçada i, de fet, hi ha diverses mocions des de l'any 2019.
2016 al Parlament de Catalunya afavorint, vam estar d'acord, que aquest servei s'ha de pagar per al servei públic, però una cosa es diu i una altra cosa és que no hi estem molt bé. L'any 2013 va ser impulsada per l'Assemblea de la CUP de Tarragona. Després se van afegir les IGT Covas per defensar la sanitat pública. Van fer tancades per obrir servei de dinàmica de 23-24 hores, perquè això no operava uns dies a la setmana i molt poquetes hores, arran de morir un home d'un infart perquè no estava el servei obert i no van arribar a temps. També tots aquests anys han fet tancades i reclamacions per a llistes d'espera, per l'augment de la privada, per l'estancament de llistes, sobretot a Joan 23 i quiròfans, que cada any ja per norma es veu que fan que cada estiu, sabeu que la gent als estius no es posen malaltes, perquè no hi ha ningú, tothom s'ha d'anar a vacances i tancant el llit, i tancant quiròfans, i bueno, sí, el que fan és enviar-los a la privada, perquè la gent, el 23, la sanitat pública, va enviar a la privada. Bueno, i actualment el grup de sanitat està formada per persones tipus individual, usuàries de la sanitat pública i treballadores també de la sanitat pública. Us volem explicar les últimes dues campanyes que han fet el grup de sanitat, que va ser l'any passat. Al sortir de la pandèmia, entre el 2022, nosaltres vam adonar compte de que els CAPs no t'atenien, tenies que ser via telemàtica, sabíem la bretxa digital que existeix per idioma, la gent gran, la gent que econòmicament no es pot permetre tindre un internet, no t'agafaven els telèfons perquè deien que les línies estaven col·lapsades, però hi havia CAPs que no funcionaven les línies, no hi havia metges... Bueno, la pandèmia va evidenciar el que ja estava passant a la sanitat pública feia molt de temps, el que passa que és quan la gent s'ha adonat que això està funcionant malament i s'ho està encarregant. I llavors, nosaltres, les de les companyes del grup, vam decidir, bueno, comencem a recollir signatures, demà exigim que volem que ens ho dotin a les 48 hores, la metgessa de capçalera, que dotin de més personal, que si és telemàtic o per telèfon o que sigui amb receptes, sigui una baixa, un informe metge, però que fos presencial la visita, perquè s'havia massa avantatge que havia gent, doncs una persona gran que té una nafra a la cama, doncs la trucaven i no sé, la gent gran sol fer això, ma mare ho feia i deia, ai, tinc una cup aquí, però és poca cosa, li miraves i deia, curat com a casa, no? I deia, home, si això és greu, no, però no passa res, no? I llavors, trucant per telèfon a una persona gran que tingui una llava o una persona gran que tingui molta tos, com pot saber com està, no? I llavors no s'indignava, no? I cues als CAPs, que estava la gent al carrer, passant fred, no els atenien. Després se saltava la privacitat i se la segueixen saltant ara més que mai, tu quan vas a un CAP. Si no li expliques a l'administratiu que hi ha de tot al taulell, no et donen hora per cap visita de metge ni de res. I t'amenacen, dient no, si a mi no m'expliques, no et donaré hora. I així va. I després l'hora te la donen per dintre d'un mes i un mes. Hi ha alguns CAPs que diuen, perdó, que estan funcionant, però hi ha molts alumnes i els barris que no estan funcionant. No? I bueno, s'estan saltant tot això i nosaltres vam dir, no, doncs recollim signatures, vam pensar el dia 7 d'abril, és el Dia Mundial de la Salut, també vam previndre que no l'havíem fet mai, fer una manifestació. No? I els CAPs pensaven, bueno, si anem recollint signatures, també podem explicar a la gent, fer pedagogia del que està passant amb la sanitat, perquè molta gent l'únic que es creu és el que surt als mitjans, tant de premsa escrita com de televisió, i aquests mitjans el que fan és enrodar la troca, i enrodar la gent, i enganyar. No? Ara mateix ha vingut unes manifestacions i solament ha sortit el dia que vam fer vaga als metges i que no es vegi gaire, no? Que la gent està enfadada, molesta i que té por, no? Perquè les usuàries tenen por, venen al metge i no s'han pres. I vam decidir això, fer aquestes signatures i portar-les a la regidoria de salut del Camp de Tarragona, entregar-les a la senyora Dolça Cortassa, que era la gerent d'aquell moment.
moment i fer la manifestació per la tarda. Bueno, contentes, vam recollir 3.600 signatures. A la tarda vam fer la manifestació, que també vam quedar satisfetxes, perquè a Tarragona costa molt que la gent se mobilitzi, no sé els altres llocs, però a Tarragona costa molt que la gent surti al carrer. Vam tindre de 350 a 400 persones, amb el handicap que hi havia vaga de busos, i els dies abans vam fer serveis mínims, els dies després també vam fer serveis mínims, però aquell dia no hi havia ni serveis mínims. El dia 7 d'abril, i llavors moltíssima gent dels barris no va poder venir a la manifestació. No? Però bueno, el resum d'això doncs, va estar bé. Després, a partir d'això, inclús dels CAPs, ens ha trucat gent treballadora donant-nos les gràcies que alguna cosa ha canviat dintre els CAPs. No? Què ha passat? Sabem d'un CAP molt important a Tarragona, que va haver una reunió amb crits i tot, dintre d'aquesta reunió, perquè nosaltres fora estàvem pressionant a la gent perquè se tenien que queixar, perquè tenien tot el dret a fer la seva queixa. No? I això va fer que es venien coses per dintre i que canvien algunes coses coincideses. De l'Hospital Joan 23 també ens han dit metges, ei, no pareu, són petites, són poques, perquè nosaltres diem que són poca gent, però fem molta feina, però esteu molestant, perquè la direcció de Joan 23 no vol dir que estigueu aquí fora amb la taula, no? Esteu fent mal, i el poquet mal que esteu fent ja no es va bé, perquè nosaltres tenim també una mica més de força per queixar. I actualment, bueno, la campanya que estem fent actualment va ser causada perquè vam tenir una reunió amb el gerent del Camp de Salut de Tarragona, la senyora queridíssima Dolça Cortassa, i amb aquella reunió que va treure tota la seva plana d'assessors i gent que tenia, va tindre la gràcia primer, bueno, alguna de les coses va ser defensar la Santa Tecla, perquè nosaltres vam queixar, Joan 23, està malament, llistes d'espera, la gent porta dermatologia, hi ha gent que porta més d'un any i mig perquè li donin visita, oftalmòleg ja és terrible, i ella diu, bueno, perquè hi ha una Santa Tecla que està molt bé. Que van dir, com pots tindre la cara no treballar a la pública, que la gent sigui la privada, no estiguis defensant el sector públic. Però la gent a la cara no és això. I després de dir-nos que la sanitat pública estava funcionant molt bé, que no, sé, no entenia les nostres comunicacions i les nostres queixes, i li van preguntar com va pots demostrar que això està funcionant bé, perquè nosaltres estem al cap, no veiem el que està passant aquí, no? I se li va correr a dir, és que no tenim cap reclamació, no? No rebem cap queixa de les usuàries. I nosaltres vam proposar, no? Vam dir, saps què? Aquesta campanya farem reclamacions. Comencem al carrer i anem a evidenciar que això està funcionant malament. No? Portem molt poc de temps perquè fem molt poques hores, perquè som molt poca gent, però el temps que portem ara portem 100 i pico reclamacions ja, de gent. I reclamacions que després van al civil de greu. L'altre pas va ser perquè vam veure que hi havia moltes llistes d'espera, els especialistes moltíssim, i vam veure que també fan un tripit joc al govern de la Generalitat o la Gerència de Salut, la Conselleria, explicada per oftalmòlegs, metges, que no ens han explicat, per exemple, jo 23, que les primeres visites que ells tenien, les tenien que fer per telèfon. I estaven visitant la gent que tenia glaucoma, o possible glaucoma, i estàvem fent la visita per telèfon, no? Que vam preguntar com és per telèfon, una glaucoma, com la podem averiguar, no? I que ells estaven fent les seves queixes, perquè no estaven d'acord amb això, però aquí no estava d'acord, després estava subjecta a uns petits càstigs, a la posició que estaven, no? A la feina que els donaven. I què, per què feien això? Doncs pues, va dir clar, perquè si ens truquem per telèfon a la primera visita, bé, no sé com està l'ull, vostè mateix dirà, veu bé, no veu bé, no? No tant. Quan pengem, aquella primera visita surt de la llista d'espera. Llavors queda la segona, però la segona tu ja no tens obligació de fer un temps. I ja són llistes que vas a buidar, no? Igual que deu passar amb tecnologia, però suposem que passarà amb la resta, que no ho sabem. Però això s'està explicant per mitja, per mi, eh? I això estava passant. I bé, doncs hem començat la nostra campanya de reclamacions. Quan ja portàvem un volum alt de reclamacions, la companya que s'ha encarregat de portar-les a la gerència del Camp de Salut de Tarragona. Ah, quan portàvem la reclamació... No, és que aquí falta, potser te falta el segon cognom que no l'han posat, perquè si ho són ara, són en tenen el cognom. És que ha d'haver, bueno, és que la seva... Ells són tenen, no? Bueno, és que potser aquí te falta una lletra, no? O és que no ho entenem gaire bé, eh? Tindran que fer lletra que...
per tirar-nos-les cap enrere les reclamacions. La companya es dedicava a mi mateix, agafava el número de telèfon, a veure, digue'm el segon punt nou si tens, digue'm aquesta lletra, perquè el principal que ets necessitant, que és el TIP, el DNI, la queixa, el telèfon o el correu, allò estava perfecte. Perquè ells, si no entenen bé el nom, entren amb el TIP i el DNI, que el TIP és el número de la targeta sanitària, i ells poden parlar perfectament amb l'usuari a posar la reclamació. Però era una excusa per no recollir-nos la reclamació. Però com són molt tossudes, les fem perfectes ara. La revisem, amb après, i la revisem perquè no hi hagi cap problema. Que a l'hora de lliurar-les no tenim cap problema. Fins i tot que ha arribat al punt que ens van dir la setmana passada a l'altra, la companya que les porta, que no s'han fet una carpeta exclusiva per nosaltres. I totes les nostres reclamacions van en aquella carpeta, perquè si tenim un problema, si tenim un problema amb una reclamació, perquè hem tingut dues reclamacions que totes van signades per anar al síndic de Greuges i aquesta persona s'ha anat al síndic a fer una denúncia i no s'ha localitzat la seva reclamació, i hem anat a preguntar per què no s'ha fet la reclamació i no m'ha arribat al síndic. Allí està, és tan baix, segons ella diuen que és perquè tarda molt més temps a l'administratiu. Ara s'ho creiem. Després ja ho veurem. Però això, que el tracte és bo. Quina és la finalitat de recollir la reclamació? La finalitat és com l'any passat. Volem tornar a fer una manifestació a Tarragona, volem que sigui més massiva que l'any passat, desitgem que no hi hagi vaga de busos. I el propers de fer-la el 7 d'abril, que ens vam donar compte, la volíem fer el 7 d'abril, perquè és el Dia Mundial de la Salut, resulta que és el divendres sant. Que podíem fer-la perquè tenim molta gent, no? Amb el divendres sant, tenim traspassos i la gent, no? Podem fer una manifestació, molta colla. Però no, al final la farem el dia 30 de març. 30 de març, i la cosa més bona que tenim aquest any és que estem agafant molts agents que els vam fer aquesta manifestació, estem parlant amb una plataforma nova que s'ha fet de Turet Jo 23, que potser se sumaran amb nosaltres, estem parlant amb el sindicat d'estudiants que va estar l'altre dia a la vaga, a la manifestació de la mesa sindical de sanitat que es va fer, possiblement també s'ajuntin amb nosaltres per poder fer aquesta manifestació, perquè nosaltres el que busquem és tots els agents, busquem les usuàries, busquem les treballadores, busquem doncs, tothom, perquè tothom no s'està portant. Les treballadores també no estan bé, les usuàries perquè no estan ateses, no? És com el Sindicat de Metges de Catalunya, sorpresa nostra, aquest any no van citar ells a la reunió a Barcelona, no? Perquè nosaltres ens considerem molt humils, no? I ens vam sorprendre, vam anar a la reunió, no? Com ara han fet aquest pacte d'una taula bilateral, perquè Catalunya sabem que és està bé això, després va acabar. No, sí, acabo que és de la... Això, de la taula bilateral, no?, que fan els metges, no podem parlar encara perquè no sabem què han acordat, però com a grup pensem que aquesta taula tindria que haver enfermeres, auxiliars, zeladors, personal de neteja i usuàries afectades a la salut, perquè quan nosaltres parlem pel carrer, la gent que no està afectada a la salut ha dit que tot està molt bé, però les usuàries que estan malaltes són les que de veritat estan malaltes. Potser amb aquesta taula també t'hi hem queixat, perquè som una de les principals afectades. Encara tot el món. Nada, al principio de las gracias por la invitación. Bueno, la variedad, a ver, la temática muy enfrentada, la precariedad, no la precariedad, pero deciros que nosotros, los sanitarios del hospital, hemos vivido, que yo recuerde, toda la vida en precariedad. Nosotros venimos desde hace un año, creo que en el 2020, en junio del 2021, hemos pasado a gestión 100% de la mitad. Nosotros veníamos de un histórico de gestión mitad municipal y mitad generalidad. Y hemos vivido la precariedad toda la vida. Entonces ahora solamente llevamos un año, por decirlo de alguna manera, que estamos todavía ahí con la gestión pública, ¿no? ¿Qué hemos experimentado o qué puedo aportar en este coloquio? Pues cómo estamos viviendo los profesionales, sobre todo los profesionales sanitarios, hablo de todas las categorías. Nosotros en el hospital tenemos desde médicos,
personal no sanitario, como puede ser personal de limpieza, mantenimiento y etc. Yo llevo 20 años en este centro y mi trayectoria profesional he vivido en precariedad. Nosotros ya por sistema vivimos en una situación muy penosa. Cuando digo penosa, quiere decir que nosotros trabajamos a turnos, trabajamos con nocturnidad, trabajamos con toxicidad, trabajamos en situaciones de riesgo, y todo eso a pesar de nuestras reivindicaciones y a pesar de todas nuestras intentar que esas situaciones se reviertan para mejorar, pues cuesta mucho, ¿no? Cuesta hacer entender la gestión que nosotros vivimos en esta situación y que ellos tienen que intentar revertir toda esta temática. ¿Cómo la tienen que revertir? Pues lo que voy a generar, como hemos dicho, aportando un buen presupuesto y escuchándonos. El problema es que no nos escuchan, es convicción. No sabemos si no nos escuchan porque quieren desmantelar el sistema o porque no lo saben hacer mejor. Es un histórico de cómo hemos llegado a dónde hemos llegado. Hay una compañera nuestra, una tal Natalia Flores, que lo refleja muy bien, cómo hemos llegado a esta precariedad laboral o cómo hemos llegado a dónde hemos llegado. Entonces, os invito a que luego os vaya a la dirección, os invito a que veáis cuando lo tiene la web. Sí. Y bueno, comentaros también que el sistema en un año, no, claro, nosotros ahora estamos aquí porque hemos entrado al servicio público, ¿no? Pero de momento no estamos notando muchas cosas. Es decir, las ratios de enfermería siguen siendo precarias. A nivel europeo, una enfermera suele llevar entre 5 o 6 pacientes. Nosotros en las unidades, en algunas unidades asistenciales, llevamos entre 11, 12, 13, 14, 15 pacientes, depende de la situación. Sí que es verdad que nosotros estamos en primera línea, es decir, la hospitalaria, nosotros decimos que estamos en primera línea porque estamos a pie de cama, ¿no? Es decir, el sistema sanitario se divide en la primaria y la hospitalaria. Dentro de la hospitalaria tenemos lo que se llama la primera línea, que es a nivel de las diferentes unidades de hospitalización, como pueden ser pediatría, traumatología, cirugía, medicina interna, sociosanitario. Y entonces ahí en primera línea una enfermera puede llevar entre 14 y 15 pacientes. Sí que es verdad que la demanda siempre es lineal en algunas unidades, ¿eh? Por lo tanto, imagínate el turno de 7 o 8 horas diarias, turno de mañana, tarde, noche, y trabajando fines de semana, unos sí, dos no. Es decir, todo eso lo llevamos viviendo pues, prácticamente todos los profesionales sanitarios y todos los hospitales de Cataluña, ¿eh? Sí que es verdad, me aculpa de los profesionales que toda nuestra inquietud y toda nuestra desazón ha quedado entre nosotros. Nosotros hacemos jornadas, nosotros hacemos conferencias, hacemos másteres, hacemos mucha formación, pero no sabemos transmitir, no sabemos transmitir a la población todo lo que hacemos, ¿no? Nosotros lo único que exigimos, y vamos a exigir a partir de ahora, si podemos, en los foros que nos indiquen, pues eso, intentar hacer transparencia, hacer visible todas nuestras vivencias y toda nuestra inquietud. Nosotros como profesionales lo que queremos es la calidad de asistencia, pero a veces no nos dejan. Es decir, hay mucha, en atención al usuario pueden haber muchas demandas. Nosotros siempre invitamos a los usuarios que por favor hagan demandas, porque si no hacen esas demandas no se van a escuchar. Os pongo un ejemplo muy claro. Nosotros hace 12 años, yo estoy en una unidad de hospitalización en pediatría, y nosotros hace 12 años dábamos la comida a las madres lactantes.
del hospital ofrecía comida a la madre de la madre paría, tenían sus hijos y tenían derecho a la comida mientras estaban allí en la unidad, ¿no? Pues vino la crisis del 2008 y todo eso se fue, ¿no? Y el sistema funciona como funciona a base de capital humano que está trabajando en esas unidades, ¿eh? Igual que diría que muchas cosas que está dejando de hacer el gobierno lo estamos sufriendo nosotros, con nuestro trabajo, con nuestras horas, con nuestros días, con nuestro... ¿eh? Ahora tenemos un hándicap que es que falta personal de enfermería. Entonces, están ahí, los centros sanitarios están ahí un poco en competitividad. Nosotros en el territorio estamos con Juan 23, los hospitales del territorio, Juan 23, la regla, en Reus está el CMQ y las enfermeras van de un sitio a otro como gallinas sin cabeza. ¿Sí? Porque claro, si nosotros, si nuestro centro no le da aquellas prestaciones o aquellos derechos que debería de tener, pues nuestro centro se va. Entonces van viendo que ningún centro proporciona la calidad en relación a los derechos laborales que tiene que tener. Total, que estamos todos en la misma situación. Tanto los profesionales de Juan 23 a su manera, nosotros a nuestra CMQ, la tecla no tengo tanta. Sí, pero que todo el sistema estamos en deterioro galopante, sí. Y bueno, no sé, habéis hablado de tantas cosas que no sé, pero bueno, deciros eso, que nosotros como profesionales, lo que es una profesión que si la estudias es porque te gusta y porque sí, pero aparte, y entonces necesitamos hacer las cosas bien, ¿sí? Lo que pasa que yo siempre digo que es una profesión de riesgo porque tal y como están las situaciones ahora, las personas tienen riesgo psicosocial. Si hay una sobrecarga de trabajo continuada, lo que hemos hablado ahora de los ritmos de trabajo, eso enferma al personal. Entonces cada vez más habrá personas que no querrán trabajar en esta profesión porque es una profesión de riesgo. Sin embargo, si hay recursos para que todo esto se revierta y todo esto... Porque si se revierte todo esto va en mejora de la población. Nosotros, una cosa que nos ha contemplado es que la población está envejeciendo. Alguna parte de ella está envejeciendo saludablemente, pero parte de otra no. Otra parte no está envejeciendo saludablemente. Con lo cual estamos como en una cronicidad. Es decir, la población se está cronificando. Lo que no está previendo el Estado, el Gobierno, las instituciones, es cómo va a gestionar todo eso. Hace 20 años se generó el Hospital Nuevo, que decían que era un macro hospital, ¿no? El Hospital de Reus, que era un macro hospital, se pensó en el aumento de la población y se está quedando pequeño, porque la población se empezó con una unidad sanitaria y ya llevamos tres y casi vamos para cuatro. Es decir, que ahí también hay mucho gasto sanitario, mucho gasto farmacéutico, mucho gasto, y entonces bueno, estamos en esta situación. Y nada, daros las gracias por dejarme exponer mi inquietud como profesional. Gracias. Gracias a todos per les vostres intervencions i bé, ara si algú de vosaltres té alguna pregunta o concretar algun tema. A mi m'agradaria preguntar als companys de l'ambulància, a vosaltres, no sé si teniu una estimació, quan calculeu d'aquests 2.000 milions que diu que es posen damunt de la taula, quan calculeu que es gasta en massa salarial, en material i tot això, i quan calculeu més o menys que va cap a l'empresa privada? Aquí és una qüestió de concepte. Aquestes empreses realment on tenen la seva base del negoci? Què venen aquestes empreses? No venen res. Per tant, el seu benefici on l'aplica? Doncs la precarització de la salarial. Nosaltres, en relació a l'empresa pública SEMSA, la diferència salarial és una mitjana entre uns conceptes i altres d'un 38%. No és poc. Aleshores, les empreses, és aquest el seu marge de benefici. És a dir, l'administració
paga un diner pel treballador, que l'administració pública paga els seus treballadors a través de l'empresa pública sense, que no són personal funcionari, són personal laboral que estan en una empresa pública, però que el càlcul que fa la Generalitat es basa en aquest conveni que té aquesta empresa pública sense. I això és el que li paga aquestes empreses. Però les empreses nosaltres no ens apliquen aquest conveni, ens apliquen un conveni del transport sanitari. I aquí ja us hi ha el marge de benefici. On guanyen diners també? En el manteniment dels vehicles. Els vehicles tenen una limitació de quilometratge per concurs. Doncs no el compleixen. I ja està. Hi ha vehicles que estan circulant pel territori amb més de 500 quilòmetres. Aleshores, això entenem que és aquí on guanyen diners. I tot, ells reben un diner de l'administració pública i el secret del negoci és, doncs, tot això que tenim aquí, menys gastem, més ens quedem. I a costa de què? A costa de la massa salarial, del manteniment dels vehicles, i això en definitiva no té res a veure. Té a veure amb la precarietat que tenim nosaltres, però té a veure amb el servei que donem a les persones. No? Bàsicament seria això. És aquesta la diferència dels diners on van a parar. Jo exigiria que, de totes maneres, sempre hi ha el marge de benefici industrial que es contempla, no? Quan fan una externalització o quan estan, no? Gestionant un servei externalitzat i fan el plec, no? Ja preveuen, no? Quan liciten un preu, no? I diuen, vale, doncs compten amb el marge de benefici industrial, que seria el que pertocaria. El problema és que ells sempre intenten estirar-lo el màxim possible amb això que comentava al Serafí. I a la ponència de la intervenció del transport sanitari, curiosament, quan ve la patronal a compareixer, no? Perquè han comparegut treballadors, no? Han comparegut també Maria Blanca i la patronal també. I nosaltres els hi preguntem, vosaltres, d'on traieu el negoci? O sigui, amb les mútues feu els quartos o d'on traieu els quartos? Absolutament mai ens contesta. Us penseu que si hi ha un pressupost assignat per un servei públic, les empreses utilitzen moltes vegades aquestes ambulàncies que són pagades pel servei públic per fer serveis privats. Amb la qual cosa, què passa? Que si, per exemple, hi ha destinades 36 ambulàncies pel territori per un dia, si aquestes empreses, a part, utilitzen aquestes ambulàncies que estan donades amb els diners públics per fer serveis privats, és un doble benefici. Posem dos exemples concrets, perdona. A Reus. A Reus cada 15 dies hi ha partit del país. Doncs l'ambulància que hi ha allà, el personal que està allà, és pagat pel Servei Català de la Salut. Però és un servei contractat pel Reus Deportiu a l'ambulància de Catalunya. Un exemple concret. Mercat de Bonavista cada diumenge. Cada diumenge, al matí, hi ha l'ambulància al Mercat de Bonavista. Per un preventiu. El personal assignat d'aquesta ambulància és personal que paga el Servei Català de la Salut. El mercat de Bonavista ha contractat ambulàncies de gara aquest servei. És simple. I això... Jo volia apuntar que deia que serveis públics privats que fan servir... Nosaltres tenim Joan 23, que és un edifici públic en què estan operant empreses privades. Hi ha plantes, hi ha llocs de tractaments de les químies, per exemple, que porta l'empresa privada. Estan guanyant diners i no fan gasto ni de llum, perquè tot és públic, l'edifici, part de treballadors són públiques, i com això, hi ha els aparells, hi ha tractaments ara digestius, que si ho feia la farmàcia de l'hospital, i ara hi ha dies que tu dona una farmacèutica privada, no? I hi ha més plantes i més gestió dintre l'hospital de Joan 23 com estan fent empreses. Tu quan vas a l'Hospital Joan 23, la fulla de les tres visites, a baix ja te diu, si ets d'una mútua, has de dubtar el talonat. A més entenc que si el servei, si les persones fem ús del servei públic als hospitals, si en la mateixa línia que entren les persones que venen al carrer, no? No, en aquesta mateixa línia també entren els privats. Amb la qual cosa vol dir que si han d'entrar privats pel mateix lloc que entren els públics, si els privats passen per el plantejat, els públics passen a... O sigui, si vinguin, diuen que dintre de 2 hores m'atendran, com passen 3 o 4 mútues per davant, i a les 2 hores es converteixen en 6, o en 8, o... És que ara... Se m'ha anat. Estava amb el
pendient de les ambulàncies, però se m'ha anat el seu motiu. Yo comentar que, por ejemplo, nosotros el hospital, ahora que somos 100% público, tiene externalidades. Tiene externalizado el servicio de lavandería, tiene externalizado el servicio de mantenimiento, tiene externalizado el servicio de cocina. ¿Qué quiere decir que? No hi ha cap tipus, d'inspecció per part de l'administració que persegueixi aquest frau, o sigui, que aquest frau és tolerat per l'administració. És tolerat, absolutament tolerat. Absolutament. Hi ha auditories. A les bases assistencials de l'ambulància es veus que de quan en quan es perllu amb els cotxes amunt i avall. Aquella tarda hi ha auditoria. És a dir, tinc cotxes que no s'aguanten, que cauen a bocins i de cop desapareixen. Això és més greu que la humanitat. I això l'administració ho sap tot. Perquè les auditories són avisades, són sabudes, i a partir d'aquí, per exemple, en el servei d'ambulància és molt urgent, hi ha un programari que es fa servir 061, és un programari que està compartit amb les empreses perquè els serveis, aquests serveis els subministra el Servei Català de la Salut. I els hi passa aquests serveis a les empreses de cada territori que els hagin de fer. I la liderització, els diàlegis, tot el servei d'ambulància és molt urgent. Bé, en aquest programa s'ha detectat i s'ha demostrat que les empreses manipulen aquest programari com a l'estil de, com deien aquí les companyes, de les llistes d'espera, doncs ho fan de la mateixa manera. Donen d'altres serveis, de baixos serveis, de tal manera que mai hi ha esperes. I els serveis potser porten 4 hores esperant, però aquest servei no existeix en el sistema. El fan desaparèixer. I això l'administració ho sap, perquè ho veu cada dia, com ho estan fent. Però aquí prima l'interès econòmic i no li posen una manera per això. Un aclariment, perquè arrencar la deia, nosaltres som 100% públics. A veure, el problema del model sanitari català és que és absolutament complex. Llavors, aquesta concepció público-privada, abans de Silvia deia, Santa Tecla és privada. Ni Sant Joan de Reus podríem entendre què és el que nosaltres estem reivindicant com a 100% públic, malgrat que la gestió d'una empresa, que és la Generalitat, ni la Tecla és privada. ¿Vale? Vull dir, la Tecla és una fundació que té un concert. ¿Vale? El que passa és que la Tecla opera amb aquesta lògica de permetre que les grans instal·lacions hi hagi les mútues estalviant-se tots els costos i anem utilitzant. Normalment el metge, no? I l'infermer és quan utilitza la meva banda, sí que els porta la mútua. Però la resta de personal ho fa pública, per la qual cosa és exactament el mateix que estava dient un altre. Això el que passa. Hi ha unes triples llistes d'espera. Qui va per el Cazalo, qui va per la mútua i qui va a la seva butxaca. Directament. A vegades no cal ni que facin una multa. Això ha passat a Santa Tecla i ha passat, no sé si encara passa. I ha passat a l'Hospital de la Tecla, a més de la Tecla. Perquè quan al principi de tot, amb el grup de sanitat, vam recollir reclamacions, això ho vam veure de gent que ens ho explicava. Triple llista d'espera, que és una cosa sumament classista, depèn del poder adquisitiu d'aquella persona. Què passa? Que en el cas de Sant Joan de Reus, el que fa la Generalitat ara és agafar aquells hospitals que són municipals i que el municipi diu, ja no sé què fem, aquest del Motret, i més amb l'Hospital de Sant Joan, que hi havia un forat maco, i a més que hi ha el cas de corrupció, que llavors no acaba, és nova, ¿vale? El que fa la gent és dir, bueno, tranquils, ja us ho arreglem nosaltres, i en comptes de quedar-se dins de l'Institut Català de la Salut, que és l'empresa pública de tota la vida, d'alguna manera, el que fan és crear noves empreses. De manera que l'Encarna, malgrat treballa ella pensa per la Generalitat, no té el mateix conveni que la gent de Joan 23 que treballa per l'Institut Català de la Salut. I quan li preguntem a la Generalitat, però per què quan busca 10 hospitals o centres sanitaris, és igual, és un hospital, un cap, per què no ho posa sota el paraigua de l'ICS? Oh, perquè així mantenim la proximitat amb el territori i no sé quantes tonteries més, va? Que en realitat l'única explicació quina és? Que amb la creació d'una nova empresa poden aplicar de manera molt més fàcil aquesta idea de la nova gestió pública. Que és
utilitzar el terme mercantilista a l'hora de gestionar aquest servei. I no tira moltes coses. I coses, o bé, contractar d'una manera més fàcil o més complexa, es veuen diferenciades entre la gent que està al centre de la salut i la gent que està a les empreses noves creades per la Generalitat, que és la xarxa Siscal. Llavors, ara la Generalitat està dient que equipararà les condicions laborals, perquè tenim gent que està fent la mateixa feina, però en condicions no només retributives, sinó en condicions laborals diferents, per qualsevol cosa no té cap mena de sentit. Ja veurem què acaben fent. Ja veurem què acaben fent. El lògic seria que passés com amb el cost de professorat. Qui li paga al professor, tant de la concertada com de la pública? La gent. Qui els hi paga el sanitari? No, les patronals. I ojo si diem carrega les patronals i directament contracta com a mínim amb tu i negocia, no? Fent aquestes taules, no? Multisectorial, totes les categories. Es parla amb els treballadors directament. No. Per què? Pues perquè la partida de salut és la primera partida pressupostària per darrere del deute, evidentment, ve a la banca, sí. I aquí estem parlant uns productes. I és una repartidora i, bueno, i hi ha molts interessos que no es van trobar. I aquest és el negoci de la sanitat catalana, que és el laboratori de privatització de tot l'estat espanyol. Llavors, parla molt de Madrid i Madrid és terrible el que està passant. Però com és de Catalunya i el que segueix passant, encara és pitjor, perquè és una opacitat absoluta amb la que tothom hi treu surt. A costa de les malalties de la gent, no? Sí. Aclarir això perquè molts tenen aquesta confusió, perquè al final no sigui una mica amb la concentració pública o privada, no? I és important tenir-ho clar. De les malalties i de les butxaques, es vol. Sí, però és el que tant de les malalties, del patiment, la part de negoci del patiment. Bueno, si algú té intervencions o... Bueno, o sigui, quan veig el sector d'educació i agafar una mica de treballes de, no? Si és voluntat o si és mala gestió, no? Jo crec que amb l'intent de la llei Aragonès es veu claríssim que la direcció era molt pel desmantellament i cap a la privatització. I amb una sala que vas fer justament també, no? Que fa un poc també està parlant d'educació i sanitat, que hi havia molt la qüestió aquesta, que en sanitat és molt evident, perquè si estàs en una llista d'espera veus directament el que està passant, i amb l'educació sembla, no? Al final tu vols a les matí, portes la canalla al col·le o a les 9 o l'hora que sigui, i per tant, d'alguna manera no és com tan evident la relació que hi ha. També parlo per exemple meu, no? Ja hi està ben privatitzacions i externalitzacions de les escoles. Tenim una llei que et diu que contempla la llei educativa tot el tema de biblioteques escolars i en quines escoles on tens institut hi ha biblioteques escolars. La Generalitat no posa prou personal perquè hi hagi biblioteca escolar. Aquells centres on les AMPAs, per tant, els alumnes i les famílies posen diners a les AMPAs, es poden arribar a contractar amb aquest servei que al principi hauria d'estar per llei, perquè existeix per llei, el que passa que no hi ha prou hores per professors per cobrir aquell espai. I què acaba passant? Doncs que hi ha instituts que això ho tenen, ho acaba contractant l'AMPA, de bona fe l'AMPA vol oferir aquest servei, però potser aquella persona que està treballant en aquella biblioteca no té un contracte. Etcètera, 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 no? I això són coses que no estem veient en termes d'educació, però ja existeixen. Tot el tema dels menjadors escolars, que no només, ara no, ja està passant en diferents consells comarcals, que hi ha escoles que són qui trien quina empresa doncs, fa la gestió, que aquí potser ja hauríem de veure si això realment hauria de fer una empresa o no, o com, però és que el que s'està fent és intentar treure que les escoles puguin triar per fer PACs i licitar en grans empreses la gestió dels menjadors. I al Baix Camp, els resultats són superconcrets. Això és un negoci brutal, perquè al Baix Camp no sé si hi havia unes 15-20 escoles que tenien uns serveis contractats amb el Consell d'Escola, amb el Consell del Baix Camp. Es va fer la licitació, van guanyar unes empreses diferents a les que ho portaven, i les empreses que ho portaven van denunciar, van estar un any sencer esperant que hi hagués la finalització de veure com anava aquella denúncia, i d'alguna manera, bueno, ja t'has quedat que l'empresa denunciada, la denunciant, està un any més, és a dir, després ja canviarem per l'altra, com que hi ha una màfia al darrere de tot això, perquè si tu ets una empresa petita no comences a denunciar convenis, a denunciar que estàs malament a la licitació i... Vull dir, clar, ja és tot un fregat
que arriba a tots els nivells de l'educació. I amb el tema de la llei Aragonès, clar, és que ens anàvem a qüestions com si podien haver tutories, pedagogs per un costat, psicòlegs per un altre costat. És que estem avançant cap aquí, no? I jo crec que per això és molt important espais com aquest de dir, ei, és que no només som els professionals, és que és la nostra canalla, és la nostra vida, la nostra sanitat, la nostra atenció. I per posar més coses així com de la seda del camp, el tema de pediatria, aquí la seva porta actua, me recordo quan es va fer unes xerrades, bueno, de la selva del futur, que es consultava diferents temes, el tema de sanitat, de l'atenció al CAP, doncs era molt recurrent, a la selva hi ha moltes queixes de l'atenció, que segurament són de diferents temàtiques i totes tenen un mateix element estructural. Clar, bueno, ara ens trobem que d'aquí 10 anys, com a molt tard en principi, hem de tindre un CAP nou, per tant creixerà la infraestructura, però com a salvatanes crec que hem de donar una mica l'exemple de les companyes del grup de sanitat, perquè no només és la infraestructura, si la Generalitat no decideix tenir més treballadores, baixar les ràtios i tot el que s'està comentant, tindrem un altre edifici, haurem de pagar més llum, més gas del que vulguem, però la nostra atenció serà la mateixa. I amb el que, jo tinc una preocupació amb això, no? O sigui, el tema de l'àrea de salut, nosaltres no tenim només com a Selva del Camp, sinó que també tenim la gent del Mustell i de l'Albiol. Clar, hòstia, anar generant caps més grans, que precisament com a CUP no ens hi hem imposat, perquè queda petit per la població que tenim, etc. No? Però com anem generant caps més grans i les àrees van xupant-se, la selva és referent, en comptes d'invertir en el Mustell que puguin tindre més hores d'atenció, ens anem cap a la Selva del Camp. No? Però recordem, jo me recordo quan era petita, a la nit les urgències estaven obertes i ara no estan obertes. No? És com, cap on anem? I això no... Jo per això, el tema aquest de que vale, hi haurà un CAP nou, però o ens organitzem perquè el dia a dia sigui el que ha de ser, o bueno, tallarem una cinta i a veure qui la talla. No? Nosaltres, com a nepos, nosaltres ens vam trobar un dia a Via de Sàgia, que tenen servei d'urgències, tenen el CAP i servei d'urgències, i que els hi feien demanar hores pel servei d'urgències. Amb això que no tenien personal. Tenen el cap de nosaltres. O sigui, tu estàs malalt ara i te donaven hora per el després. Ui, com és? El nostre portal és per aquí baix. Hi ha una matícia amb el que diu la Laia també. Sí, sí. I crec que fins i tot és més, és com un cicle de vida, perquè en general, fixeu-vos que estem parlant primer del tema de la canalla, no? dels nens i les nenes, els nens i les nenes de la primària. Estic d'acord amb tu i això no ho hem sabut. Jo crec que no ho hem sabut fer bé per implicar molt més a la gent i possiblement els que estan aquí estan implicats, però que tothom té fills, tothom té nens, tothom ha estat, no? És qui no es para té llavors, no? I estic d'acord amb Laia. A vegades potser sí que hi ha un desconeixement de les grans problemàtiques que tenim als centres que fan pensar ells tenen també els mitjans de comunicació, per què ha de dir cada vegada que surt a la televisió que ens queixem, per què comencem la jornada, el calendari escolar dos dies abans. N'hi ha, és que n'hi ha, us ho prometo, per llançar la teva per la finestra. Si és igual, si ens és igual, començar dos dies abans. No és que no ho va, però sempre, vinga, va, rentar. Llavors traiem una mica, no? Si m'ha pogut, la precarització també després. Jo, per exemple, quan marxeu de l'institut, el que dius monitoratges, biblioteques, el menys teniment també a l'hora de contractar gent, la paraula, no? El fer molt bé expressament, la qualitat d'unes feines que podrien ser i són necessàries als centres. Vull dir, els menjadors extraescolars, biblioteques, etc. I després, més amunt, la salut. No? Sí, sí. Disculpeu, que hauria de marxar. Jo penso que a Reus i Tarragona hi poden haver moltes coses, no sé, és com que normalment tendim a que s'organitza la gent allà i després ja el que passi aquí, doncs, bueno, a veure com s'arregla. No? A banda del tema del CAP, a banda del tema de l'institut, que ja s'han dit coses d'aquí a la selva, la veia és el tema de la residència. La residència de la selva es duplicarà. Això voldrà dir que s'haurà de fer una nova licitació de qui ho gestiona. Ara ho gestiona Sagesa, que és una empresa pública, que, bueno, podem pensar de què podem pensar d'aquesta empresa pública en concret, com a mínim és una empresa pública que té uns espais de fiscalització, millors o pitjors, el que sigui.
Però clar, si ara creix molt més la residència, s'haurà d'obrir concurs i no té per què guanyar ni Sagesa i vés a saber qui guanya. No? Tenim la Onada, per exemple, una empresa privada que està agafant totes les gestions del que pot. A la Selva tenim un espai en principi de governança de la residència del Vilà, perquè en principi tenim una fundació pública. Tota la gent que participa en la fundació pública rep la informació el mateix dia de les reunions i tota la gent que hi ha allà, i jo també ho entenc, doncs el que diu Sant Pere, doncs d'acord, perquè què, no ens ficarem en contra de com funcionen les coses, etc. Us animo moltíssim a que feu seguiment del tema aquest de la residència i la CUP intentem batallar el màxim possible perquè sigui de gestió directa, que és una qüestió que bueno, ja portem gairebé un any al darrere i piquem contra la porta de la paret, però bueno, sacsejar-nos una mica amb aquest tema perquè és que hi haurà sempre que seran 100 usuaris, no? I bé, és un negoci rodó perquè hi ha demanda de residència, per tant, sí o sí, aquesta residència funciona sola, ningú ha de fer inversions que no sap com funcionen, sinó que és una inversió directa, persona que entra, Generalitat que paga, perquè la meitat de les places són públiques, per tant la Generalitat paga. Bé, en definitiva, que us animo a que li dongueu un tomb també del tema de la residència. Solament sí, una. No, perdó. Un incís, els pressupostos d'aquest any, que ho van dir ahir el tab 12, 112 milions per al Camp de Tarragona, 120 per al Rol. Sanitat pública Maceu. Penseu-ho, 120 Harbor, de milions. Camp de Tarragona, 112 milions. Camp de Tarragona, que són moltes coses. Joc 23, 10 milions, com a 4. Harbor, 120 milions. I Joc 23, 10. A veure, si comencem a reaccionar a la població, que ja està bé. En el que deia la Laia, només li volia dir que teniu en compte que la residència sigui el màxim públic que pugui ser. Perquè si no, serà un desastre. Sisplau, com a grup de sanitat, us demanem que us apunteu el dia 30 de maig a l'agenda, a les 7 de la tarda, a la plaça en Real Tàrrec de Tarragona, perquè us necessitem a totes, perquè és el bé de sostre. Jo, quan les famílies no percebim aquesta que algunes sí, no? Però en general també que les famílies no perceben que aquesta cala de professors recaurà, i per això dius que va fer al final és el que recau la canalla. La gent el que percep és que voleu cobrar més, voleu treballar més, sí, i que vivim de puta mare, li fa moltes vacances. Això d'aquí t'ho parlo amb mi. Aleshores jo us emplaço a que trobeu la manera de que les famílies se n'assabentin què passa. Clar, trobem. Però si que veig és que veig més desànim. Sí, i no hi ha una presa de consciència. Malauradament penso que les famílies, quan el senyor Maragall, el futur alcalde de Barcelona, segurament, si no es mor abans, per pura seretut, ja va començar amb aquest model de que, quan era conseller d'Educació, que nosaltres érem un servei però que els pares eren clients. I en aquesta idea ha posat sobre nosaltres un nivell d'exigència com qui paga mana. A veure, que està molt bé això, que nosaltres, jo no tinc cap problema a rendir comptes sobre la meva feina, però ara dient el que abans parlava la companya d'aquí de l'Hospital de Sant Joan, hi ha moltes coses que es fan a nivell de voluntariat, i amb això ens estem marcant un autogol, perquè en lloc de visibilitzar els problemes i les coses que hi havia, nosaltres vam fer actes individuals diguem-ne d'amorisme o de suïcidi una miqueta, d'apretar-nos una miqueta més,
o hi va haver gent que es va rendir, i jo ho trobo boníssim, perquè al final, per què t'has de barallar amb una situació on des de dalt i des de baix t'estan apretant fins que ja arribes a l'extenuació? Ho tens molt clar, que és una cosa vocacional, i llavors és quan arriben sacrificis que no se t'agraeixen a cap nivell. Te'ls agraeix puntualment a una persona que es dona compte que tu en un moment donat t'has esforçat per sobre les teves possibilitats per donar-li alguna cosa de qualitat. Que tu li has donat un moment d'atenció que has hagut de compartir amb 25 o 30 companys més, perquè si prens la teva feina seriosament, tu el que has de fer és atendre individualitats, que cada vegada ho posa molt difícil. Estan creant una escola inclusiva, però a l'escola inclusiva només se queden els que s'han d'incloure, però els altres se'n van a una escola exclusiva, els que poden, per això. Però són coses que, clar, els pares no es veuen, però jo crec que ja salten a la vista. O sigui, si jo penso que si comencéssim a parlar, el que diu ell, com pot ser que l'administració pública et xulegi uns calés que tu necessites per viure? Si em permets un moment, és una proposta que va sortir i la van fer durant els instituts, i que se van informar els pares, no aquestes vagues, els 5 dies de vaga de l'any passat. Doncs aneu, se'n passen tots, si fas vaga, te retenen el sou, te prenen una part del sou, per exercir un dret, anem a un dret, anem a un dret, anem a un dret, però és igual, anem a un dret. Què es va proposar? Que els diners que ens treien de la nòmina, com que ja estan pressupostats, ja van dir, no? Que Generalitat el que fes era, fos, revertir-los una altra vegada en el centre. Jo no m'ho pagui, estic d'acord que em paguen els 115 euros per un dia de vaga. Però si he fet 5 dies de vaga i entreu uns 600 euros, que els donin al centre per comprar un projector, una pissarra o per canviar les finestres de la classe de segon A on va el vostre net, per exemple. Munts. No van dir res. No? No va arribar enlloc. Ho van moure i es va anar a 18, 18, 18, 50, 50, 50, perquè no res. Ja m'explicaràs què costa. Senzillament, modificar o desviar una partida que la portem cap aquí amb la dotació que hi posi davant d'un centre. I estic d'acord amb l'Òscar. Jo crec que sí que no ho sabem fer o no ho sabem comunicar, o evidentment hi ha famílies que sí, però això té proves amb la quotidianitat, amb companys, amb amics, amb entorn. És que això ho hauríeu de fer així, és que això s'hauria de canviar ja. I el treu al centre, home. Sí, per favor. I es barregen anar amb les teories, perquè hi ha un discurs molt complicat aquí. Perquè quan vas a aquell president, aquell article ajuda, perquè era l'ex, si tenen a Portugal, l'antic president de Portugal, que deia el sistema més igualitari és l'exigent. Té tota la raó. I ara, aquests discursos pseudo-economistes de competències, que no dic que no, però cuidado, sí, però no me l'entenguem, val? I s'estan entenent de la manera, i s'estan fent molt bé, s'estan prenent uns discursos que ens porten cap a la ignorància més supina, i això ens va de conya, perquè tenim uns borregos aquí, tot això que estem parlant, ni els hi va, ni els hi ve de l'individualització, va a l'alça, i no, ni ens sabem comunicar, ni ens sabran, és que fins i tot si ens aconseguirem comunicar-nos, de vegades no més que la solidaritat. Però no passa res perquè qui ho necessiti tingui pasta i es para de... Clar, allò que veiem, perquè quan estava dient que hi ha tres vies, el que paga directament el que paga, i el que és la inversió, la privada, però no m'interessa, són aquestes que sabien pensar en els sisos. Això no m'interessa. Cuidado, perquè ens estem... Tot això lligat amb el neoliberalisme ens porten totes les grans empreses, tots els pintors, els que estan lluitant, de bé contra l'Orient. És molt bèstia. A més, també l'entorn és hostil, perquè és el que diu l'Alerta, també. És a dir, el trobes que ens sembla genial, els que ens coneixem aquí sabem que ho fem, a tocar contra el feixisme, a tocar contra un munt de coses, però tens un entorn absolutament hostil en tots els nivells. I a més, ara és... Jo això no ho penso, no? Ho coneixeu. Clar, llavors, els estem pujant d'una manera quan el sistema és tot un altre. El sistema és tot un altre. I lluitar contra això costa. I a més també la competència en la que es trobaran ells.
diu molt clarament, i no, o sigui, no ho penso, però que, o sigui, no hem apostat pel capitalisme, doncs el capitalisme és que viu el company. Vale? I la competència en la que et trobaràs d'aquí 15 anys o 10 anys és una competència a nivell de multinacionals coreanes, índies, i atenció, perquè si l'aposta que s'ha fet és aquesta, que jo no crec en aquesta aposta, hi havia d'altres apostes, no? Com la de llibre. Però si l'aposta que s'ha fet és aquesta, llavors a què juguem? No sé, m'esteu deprimint. Que no es posen substituts, que en teoria l'han de posar el d'endemà d'estar malalt, entre les bosses que hi ha, les borses de la Generalitat que no treuen composició, i com jo tinc una filla que és mestra i va d'un costat a l'altre. Pobre meva, no hi ha de ser matriculació i infermeres. No hi ha matriculació. El mestre social, no? El mestre social. El mestre que és ja. Ara ja està molt bé. Volies preguntar l'acord? Sí, molt ràpid. Dos coses. El que està clar és que la Generalitat des de fa molts anys ha apostat per aquestes empreses que són extractives del sector. Les empreses el que fan estan especialitzades en guanyar diners amb els impostos de tota la gent. Una altra cosa per abundar el que dèieu aquí. Els estius resulta que no es poden posar malalts a la pila. No, han d'estar malalts a l'ou, perquè si no tots els recursos són allà. Però compte amb això, perquè per exemple, parlant de les ambulàncies, el mutualista que truca l'ambulància el primer dia, el segon dia truca l'ambulància i li diu això no m'ho tornis a enviar. Perquè l'ambulància que li envia per defecte és una ambulància que fan servir el servei públic de la salut, que és una ambulància que està al servei del nou urgent, que és la que els suposa un cost més econòmic a l'empresa. Però el mutualista diu això, no ho pensem ja. Què fa la mútua? Diu, no pateixis, tu truca al 112, que t'enviarà una ambulància del sistema públic, i quan entres a l'hospital, tu no pateixis, tu dones la targeta de la mútua, que t'ha d'anar. Què vol dir? Que tota la costa catalana, les mútues fan la cosa amb les ambulàncies, perquè fan servir les ambulàncies del servei públic de salut per la privada. Això és molt malalt. I per acabar optimista, David Contragolia, recordem qui roba. Que no despunti un més que l'altre, és com ara les pagues de sanitat, de sanitari, un sindicat, un altre, sí, tots a una, però quan arriba un sindicat i li posen la maleta al caramel, passa dels altres sindicats. No, senyor, anem tots a una. No volem això, volem tot bo per tothom, no volem. Però si tothom n'exima una, és que nosaltres som més. Som més forta, som més poder, tenim el poder a la mà. Ens costa molt, perquè passa que els sindicats venen i se van venent, tenim els majoritaris pagats costant, que són la pretesia del senyor, comissiones UGT, i els hospitals, no passa això, no? Però és que no es tenien que mentalitzar tothom que han d'anar tots a una, perquè tenen serveis públics, 100% públics, de qualitat. I si vol dir la privada, que el pagui 100% privada, que se la pagui. Però és que la poden mancomunir, com a mi, perquè tenen de tancat en els hospitals, a Tarragona ens venen dos hospitals privats, immensos, de vegades. I la gent que treballa sanitària no se'n trobaran el personal, o no ho portin extracomunitari, si no tenen dos hospitals en Tarragona, bestials. No tornarà a costa esquerra a inaugurar-lo. Bueno, a ficar les primeres... Sí, sí, sí. No, és que no ho puc callar, això, perquè... Jo, pensem-nos, creiem que tots els que estem aquí, si comencem a dir la gent, no, és que no t'han d'anar totes a una, potser aquesta gent comença a tirar mica de foc, si ens quedem a casa i dient, oh, que malament no estan fent, oh, no podem seguir així, i no fem res, doncs sí, clar. Perquè ja fa molt temps que no es marquen molts, eh? Ara ja n'hem d'ara, com és que... Però és que... Com faig que la gent, no? Perquè la gent va a les taules i diu, oh, si no fem res, reclamar. I tant, que les reclamacions acaben arribant allò que se va evidenciar que algú no està funcionant. No, però això també no se'ls molestem i els fem fer feina. S'evidència, els mateixos professionals que diuen,
fes una reclamació, fes una denúncia. No, i si dia que estem fent seguiment de les persones que han fet la reclamació, els truquem per veure si els han parat, o si altre home els ha visitat, o si l'uròleg ja entra a la zona, i tots han anat funcionant. Es van trucar a partir de la reclamació que hem fet, tot i que comencem la gent és molt res, i no, si això ho tiraran a la paperera, no. I costa perquè la gent també té por de quan arriben al professional que són la por d'abans, no? Sí, no m'entra aquí malament perquè saps que fer-ho a la cama. Jo crec que si no, no les coses que són nom no hem de parir. També hi ha aquí les primes en Toni i els patrocinadors. Algú ha de dir a l'hora de reflexió comentar que nosotros estamos como profesionales estamos aportando nuestro granito de arena para mejorar el sistema, pero que el sistema es devorador. Nosotros vivimos en una sociedad capitalista, en una sociedad donde el consumo es avasallador y entonces la gente consume de todo. Consume sanidad, consume... Entonces, claro, al final no es para todos. Entonces tiene que existir privada, 100% pública, y al final en esa ahí es un aborigen, ¿no? No nos salimos. Entonces, claro, sí que es verdad que tenemos que ver, entrar en la base del sistema, cómo intentar que todo esto mejore desde la base. O cambiar el sistema. Claro, porque si no, haremos grandes esfuerzos, pero desde una vertiente donde no es tan productiva. Entonces, claro, tendremos que ir a la base, que es en qué sistema estamos y cómo lo estamos generando. Entonces hay un capitalismo elaborador que se está haciendo, que está buscando. Em va dir, no recordo qui, si el capitalisme és la resposta, quina era la pregunta? No més una puntualització respecte als nostres hospitals que s'obriran i tal. A la granja Tarragona hi havia la reivindicació que volien que els hi ampliessin el cap, vale? Sembla ser que els hi ampliaran el cap, però el que els hi han dit és que no hi haurà persona. O sigui, ja m'he de veure que... I si no, quan que veia la granja per treballar? Que ho podrà posar a l'estudi? Sí, però que hi ha un de dimarts. Sempre hi ha un de dimarts. En principi, gràcies a tots per haver vingut a col·laborar. Des de la CUP pensàvem que era necessari i també volíem com acostar-nos a les persones que esteu lluitant per encoratjar-vos i els que no esteu lluitant, doncs us emplaço a que us organitzeu perquè, com diu ella, som molts i si ens movem i ens mobilitzem jo crec que podem intentar que canviïn les coses, no? I llavors, doncs res, us envasso això, que us activeu, que col·laborem els uns amb els altres. Si voleu sumar-vos al grup de sanitat, sou benvinguts. A nosaltres, penseu que nosaltres som altruistes, com a res, ho farem tota la nostra butxaca, no ens dona ningú un diner, ho fem altruistament. I si munten un grup a les altres, els altres vindrem a...